Yo me di cuenta de que iba a ser bajito a la vuelta de un verano. Sin embargo, hubo alguien que supo ver más allá. Un entrenador con visión de futuro. Capaz de hacerme encontrar en lo que amaba, la energía para continuar. Endesa, energía para la vida. Bon dia. A hores d'ara es va animant una jornada més la situació meteorològica, a diferència, però, d'aquests dies, d'aquesta setmana, on les precipitacions han afectat sobretot Menorca, també Mallorca, exceptuant el sud-oest de l'illa. Avui, és aquí, en aquest indret, cap a la banda del Ponent, a l'extrem oest de Mallorca, Calvià, Andratx, fins i tot bandes de Puigpunyent, i també a Eivissa i Formentera, és on tenim ara mateix el cel tapat, fins i tot en precipitacions, fins i tot en qualque tempesta, i per tant és una situació marcada per aquest ambient variable, amb sol a Menorca, amb bastant de sol a la resta de Mallorca, amb núvols, però poqueta cosa. Anem a veure, comprovam aquesta situació bastant canviant, en general tranquil·litat cap a Menorca. Ara mateix, des de Mou, veiem aquests núvols que no creixen ni creixeran durant la jornada d'avui. Aquest ambient també és que agradable, 21 graus de temperatura, i bufa el vent de Graial, ho fa de manera feble. Canviant d'ubicació, anant cap a Mallorca, cap al nord de Mallorca, amb aquesta mateixa situació, fins i tot amb el cel encara més clar, amb aquestes pinzellades de núvols alts, però amb tranquil·litat, ara mateix 20 graus de temperatura, la que teníem cap al port de Pollença. Fixeu-vos, situació, ja ho deim, diferent cap al ponent de l'illa, es va tapant també a Palma. Ara mateix els ruixats afecten sobretot la zona més occidental de l'illa, fregant alguns punts de la part alta de ciutat, i aquesta temperatura, que segurament anirà davallant, fa una estona que teníem 22 graus, però poquet a poquet, amb aquest cel més tapat fins i tot, amb aquests ruixats que estan pròxims a ciutat, segurament caurà la temperatura. Anem cap a una altra banda, anem cap a Calvià, fixeu-vos aquest cel amenaçador. Observa, s'intueix aquesta cortina de precipitació cap a la banda de l'esclop, també d'esgalatzó, del cel ben carregat. Fixeu-vos aquesta primera goteta que ara mateix arriba cap aquí, cap als estudis divendres. Canviem d'illa, anant cap al sud, cap al sector d'Eivissa, amb aquesta mateixa situació de cel gris, fins i tot una zona de tempestes afectant punts del sud de l'illa d'Eivissa, 21 graus cap al sector de Sant Rafel. I acabant el repàs amb les càmeres, al sud de l'illa, concretament a Sant Josep, amb aquest cel ben carregat, ja ho dèiem, ruixats pròxims en aquest indret, i una temperatura ara mateix de 22 graus. Per tant, aquesta situació bastant diferent entre el nord i el sud de l'arxipèlag. Anem a comprovar les temperatures mínimes, bastant elevades, sobretot, fixeu-vos, a Eivissa, Formentera, 18 graus de mínima a Sant Antoni, un valor pràcticament tropical, i a la resta de les Pitiuses també, valors elevats, excepte Sant Joan, amb aquests 15 graus de mínima. 15 graus també cap a Palma, un poquet més fresques, destacant sobretot aquests 11 graus de l'Aró, i sí que punts de la serra, en el cas de Lluc, davallaven dels 10. També entorn dels 14-15 cap al sector de Menorca, on el vent ha fet que aquesta temperatura li costés més de davallar. Comprovant la situació amb el satèl·lit Meteosat, aquest dematí en general amb el cel destapat, però poquet a poquet aquest núvol, fixeu-vos cap al sector d'Eivissa, Formentera, també s'intueix aquest ruixat del ponent de Mallorca, ara mateix allà amb el cel de ben tapat, que contrasta amb aquesta absència pràcticament total de núvols a la resta de les illes. Anem a veure, ruixats, les precipitacions d'aquestes darreres 24 hores, d'ahir migdia, avui migdia. Destaca, en el cas de Sant Verí, cap a la badia de Palma, per al municipi de Llucmajor, ahir vespre, que ha ruixat intens, que va deixar fins a 27 litres. També ha hagut ruixat, sobretot, al llevant de Menorca, aquest 10 de Sant Climent, 8 de Benissafulla, també 7 a Mahó, i aquest mateix ruixat, que comentaven, de Sant Verí, que va arribar cap a Llucmajor, fins i tot 3 litres a Felanitx, aquests 4 de Cap de Pere. Fet el repàs d'aquestes pluges de les darreres 24 hores, anem a veure quina és la situació prevista per demà. Fixeu-vos, aquesta baixa situada cap al nord del continent africà, aquí encara, però, amb una situació d'aire fred. De totes maneres, la part més freda et situarà ja bastant més al sud, això ens fa pensar que la inestabilitat a partir de demà anirà a la baixa. De moment, una situació per avui cap vespre marcada per aquest cel tapat,
per aquests ruixats localitzats, però puntualment moderats, a tot el sector centre-oest de Mallorca. No ho han simbolitzat, ja ho deien que seran fenòmens localitzats, però puntualment moderats en aquest indret, també a Eivissa i Formentera. No serà un cap vespre de pluja continuada, ni molt manco. Situació diferent cap al nord-est de Mallorca i Menorca, on el cel en general estirat amb aquest nigula que hem dit, però poqueta cosa. Temperatures que no canvien i aquest vent que continuarà bufant en general de llevant, excepte Menorca, on serà de tramuntana girant a mestral. Per demà, una situació marcada per la tranquil·litat, l'estabilitat, tant al nord-est de Mallorca i també a Menorca, amb sol. I, en canvi, continuarem amb aquesta possibilitat de niguts i qualque ruixat molt localitzat, sobretot durant les hores centrals del dia, en aquesta mateixa zona, on avui tenim les precipitacions, centre-oest de Mallorca, Eivissa i Formentera, temperatures que no canvien i aquest vent que demà es reforça i bufaran cops moderats de Graiel arreu de les illes. Això farà que tinguem una situació marítima per demà marcada per la forta maror, sobretot al nord de l'arxipèlag, però també punts del nord d'Eivissa amb aquests vents que arribaran a força 4, fins i tot cops de força 5 al sector de Menorca. I l'abans de previsió ens indica que la pròxima setmana començarà amb més sol, sobretot dilluns i al nord, encara amb nigulades cap al sud, temperatures que comencen a pujar dilluns, es mantindran sense canvis en vista dimarts, i aquestes ennigulades serien sobretot més durant les hores centrals del dia, difícilment arribaria a ploure, la mateixa situació es repetiria dimecres amb niguls més importants a Mallorca i Menorca, i aquestes temperatures que tenen tendència a pujar. Així, per tant, inestabilitat, però sobretot cap al sud i oest de l'arxipèlag. Res més, tornem avui vespre.